Estem molt contents de ser aquests mesos a l'Institut d'Estudis Ilerdencs, on descobrirem tota la trajectòria artística i personal de Palau Ferrer a través dels vincles que el pintor cubista va tenir amb les Terres de Lleida i el Pirineu. Entre altres amb el poeta Cerveri Jaume Ferran, un dels seus grans amics i dels seus grans valedors, amb obres tan representatives com la de la Seu d'Urgell o com aquella obra que va donar a Vallbona de les Monges per a sufragar les obres del monestir. Vull remarcar la importància d'aquesta exposició perquè permet veure obres que fins ara han estat guardades en col·leccions particulars, que no s'han exhibit mai en públic i que per nosaltres és una satisfacció enorme poder-les acollir a la Zona Zero, aquesta sala que porta un nom que diu que és allà on tot comença, i realment crec que aquí comença una gran relació entre Palau i Ferrer i el públic de Lleida, que potser no el coneix com mereix aquest gran personatge.